L'Institut Català d'Oncologia, com a centre integral del càncer, aposta per prioritzar la recerca clínica en fases inicials. La recerca en fase 1 inclou els primers estudis d'un nou tractament que es porten a terme en éssers humans. Això permet l'accés dels pacients a noves alternatives terapèutiques i el desenvolupament precoç de nous tractaments oncològics. Els nous estudis pretenen demostrar la seguretat del fàrmac, orientar-ne l'administració per estudis posteriors i conèixer-ne les primeres dades referents a eficàcia. La recerca en fase inicial es porta a terme als centres ICO de l'Hospitalet, Badalona i Girona, que treballen en xarxa, compartint els diferents assajos disponibles i facilitant el tractament de proximitat. La recerca en fase 1 de l'ICO es desenvolupa en unes instal·lacions de més de 1.000 metres quadrats, distribuïdes entre els tres centres, amb amplis espais que permeten un millor confort per als pacients i els seus familiars. A l'ICO, per dur a terme la tasca relacionada amb els assajos clínics, hi treballen uns 15 investigadors, 10 infermeres i una vintena de persones dedicades a coordinació i administració. L'Institut Català d'Oncologia és un centre de referència en assajos clínics. Cada vegada són més els pacients candidats a un assaig clínic, fet que ens permet avançar en la recerca en càncer i aconseguir millors pronòstics per als nostres pacients.